Bé, doncs nosaltres tenim la nostra aplicació que actualment, si aquí li escrivim un valor i li donem a Open, se'ns obre aquí. Però clar, aquí dintre nosaltres vam crear l'usuari Activity, però només ens mostra informació de l'usuari actual. Què voldrem? Doncs aquí voldrem que ara ens mostri un llistat de diferents usuaris. I això com ho farem? Ho farem amb un Recycle View. Un Recycle View serveix bàsicament per mostrar un llistat de valors. Però quina diferència hi ha amb un layout del tipus Linear Layout, per exemple? Linear Layout també serveix per mostrar un llistat de valors, però el Recycle View està especialment dissenyat per quan aquest llistat de valors pugui ser molt gran. I és que només carga a memòria allò que és visible i alguns valors inicials i alguns valors filars. Per tant, si jo tinc una array amb tota la informació molt llarga, aquí només em carregarà els que l'usuari vegi. I a mesura que aquest llistat d'aquí es vagi movent, doncs es veuran més o menys valors. Llavors, el primer que farem serà crear aquí sota un Recycle View. Els Recycle Views, quan els creem, veurem que ens el creem amb un llistat propi i nosaltres l'haurem de modificar. Així que anem a començar i creem un Recycle View. A veure, oculto això d'aquí, per aquí ho faig més petit. Vinga, el Recycle View en si, crear-lo no té molt secret. Simplement el with, anem a donar-li un match parent i el eighth un wrap content i el situarem. El volem situar sota d'aquest text view d'aquí, que és el text que tenim aquí, el d'usuaris. Veieu que ja m'ha afegit aquí un llistat com de valors, item 1, 2, 3, 4... Això és el Recycle View, aquests ítems d'aquí. Si el volem situar a sota d'aquest text view, doncs en el text view li hem de donar un ID, i un cop ja li hem donat un ID, ara aquí li podem ficar que el top del Recycle View estigui a sota del text view nom d'usuari. I anem a situar-ho a l'esquerra. Recordeu que en el constant layout sempre situar-se un element en l'eix horitzontal i l'eix vertical. Doncs el left to, left of, parent. D'acord? Molt bé. També li donarem un ID perquè més endavant haurem d'accedir amb ell. Així que ja tenim l'ID donat. Aquí afegim ID i ficarem que és un Recycle View d'usuaris. Ja tenim el Recycle View, però com veiem aquí ens apareix això així. Nosaltres no volem que aquí surti només un ítem, volem que aquí surti molta informació, en comptes d'item 1, i surti estructurada d'una certa forma. Doncs això és el que nosaltres farem, estructurarem amb un layout. Crearem un layout que serà quina és l'estructura que té que tenir cada un dels elements que formin part de la llista del meu Recycle View. També haurem de crear un altre element, una classe, que serà el que anomenarem el View Holder. El View Holder s'encarregarà de carregar la informació que tinguem emmagatzemada en alguna variable a dins de la vista que nosaltres creem. De cada vista de cada un dels elements del Recycle View. Això serà el View Holder, que indica quines variables s'han de carregar dins de quins views del meu layout corresponent a un element del Recycle View. I per últim tindrem un adapter, que l'adapter del que s'encarrega és de dir que en aquest Recycle View se li ha d'aplicar, se li ha de vincular un layout en concret per cada un dels elements del Recycle View i se li ha d'aplicar utilitzant un View Holder. L'adapter és el que s'encarrega d'ajuntar-ho tot. Abans que res, per això hem d'estructurar la informació. Nosaltres aquí volem mostrar informació d'usuaris. Doncs el que farem serà primer creant-se unes classes que s'encarreguin d'estructurar la informació de l'usuari. I on ens les crearem? Doncs, ens les podríem crear aquí directament, però per ser una miqueta ordenarets ens crearem per aquí un package que li podem dir estructures de dades. I aquí dintre ens crearem un Kotlin class file
que aquí li direm usuari. Vale? Això serà un usuari. Però aquest usuari nosaltres anem a fer-lo d'una classe especial que és el data class. I anem a veure quina particularitat té un data class. Els data class tenen la particularitat de que són classes que, bàsicament es creen simplement escrivint la classe, el nom i data davant. Vale? I la seva particularitat és que estan especialment enfocats en estructurar informació. Què vol dir? Que aquí no tenen per què tenir mètodes el data class. Vale? No tindran mètodes. L'únic que tindran és aquí dintre una sèrie d'atributs que seran els atributs que automàticament el constructor assignarà a qualsevol objecte del tipus usuari. Vale? Per exemple, què podem guardar aquí? Doncs podem guardar el nom, no? Serà l'string. Podem guardar el cognom, que serà també un string, i podem guardar, doncs, per exemple, l'edat. Podem guardar moltíssimes més coses, però bueno, anem a fer d'exemple. Ja està, no he de fer res més, no he de declarar aquí el constructor i assignar-li manualment, no, al haver-li dit que és un data class, ja automàticament, doncs Kotlin s'encarrega de gestionar això i de dir que aquesta classe, usuari, emmagatzemarà tota aquesta informació d'aquí. Vale? I a més li assigna una sèrie de mètodes ja predefinits, com és el copy per fer la còpia, vale? El equals, d'acord? Pues una sèrie de mètodes ja predefinits per treballar amb aquests tipus de tipus de dades. Sobretot el més interessant és el copy, que recordeu que jo no, si guardo una variable en una variable d'un tipus complex dins d'un altre, el que estic fent és guardar una referència. Si realment vull fer una còpia, doncs podem utilitzar el mètode copy, i a més a utilitzar el mètode copy veureu que podem modificar valors d'aquí. Vull fer-me una còpia, però que en aquest nom, en comptes de ser Joan, sigui Maria, per exemple. Vale, ja tenim aquí que ja tenim com guardar informació d'un usuari. Però nosaltres voldrem guardar informació de molts usuaris. Sí? Per tant, anem a veure un altre tipus de dades, un altre tipus de classe, que són el que s'anomenen els providers. Vale? Anem a definir aquí una classe que sigui usuaris providers. Vale? S'encarregarà de retornar-se molts usuaris. I això simplement és una classe que es defineix amb companion, object, i aquí indiquem un llistat de valors que volem que en qualsevol punt del meu codi Kotlin jo hi pugui accedir. Per exemple, si ens creem una variable usuaris, list of usuari, fixeu-vos que aquí puc utilitzar usuari perquè l'acabo de definir aquí dalt. Doncs aquí m'estic creant una classe, usuaris, que en qualsevol moment, des de qualsevol altra classe d'aquí d'Android Studio a Kotlin, podré accedir a usuarisprovider.usuaris. D'acord? I em puc crear per aquí altres variables. Això normalment no ho utilitzarem com ho utilitzem ara, que és per mostrar un llistat de valors que segurament aquí l'hauríem d'obtenir de la base de dades, però sí, si tinc una sèrie de valors de menús que sempre són els mateixos, en diferents classes, jo sé que tindré una sèrie de valors que sempre són els mateixos, doncs per aquí em puc crear com si fossin unes variables constants globals. D'acord? Doncs, ara anem a fer-ho servir per al nostre exemple. Crearem diversos usuaris, per exemple aquí un usuari anem a crear aquí Maria Jimena, no sé, 35 anys, els estic inventant completament, i afegim algun més. Ho he tallat un moment per que no durés massa. Què més podem afegir? Doncs podem afegir a Zelda.
Ja tenim uns quants. I ara ens anirem, ara que tenim la informació, ens anirem a definir el nostre layout. Recordeu, el layout amb el qual jo vull que es mostri la informació dintre del meu Recycle View. Vale? Perquè el Recycle View el tenim aquí, és això d'aquí. Vale? I ara anem a dir, aquí en comptes que surti item 0, te'n feu 8, vull que surti un layout per estructurar la informació d'un usuari, el nom, el cognom i l'edat. Vale? Doncs aquest layout el creem aquí, creem un layout resource file dintre de la carpeta layouts, vale? Això, new layout resource file. Anem a donar-li algun nom que entenguem nosaltres, doncs, per exemple, usuari, Recycle View, layout, i farem una mica de zoom i d'aquí ho trec. Així que aquí intentarem mostrar primer, per exemple, l'edat i el valor, el nom i el seu nom i els cognoms. Vale? Vinga, doncs anem per aquí i escrivim per aquí, doncs, escriurà un text view que posarem aquí dalt a l'esquerra i només l'únic que tindrà és el text que dirà edat. Vale? El width, doncs sí, grab content, eighth grab content també. El text posarà edat. A la situació, pues, left to left of parent, podem situar a l'esquerra, top to top of parent. Vale, tenim edat 2 punts, que maco. Aquí recordeu aquests valors que jo escric, que el seu seria que nosaltres vinguéssim i li cliquéssim a extract string resource amb alt intro, cliqueu aquí, recordem, alt intro, extract string resource, i això és per afegir aquest text directament dintre de strings. D'acord? Doncs aquí posem edat layout, edat recycle view layout. Ok. Ara afegirem el text view en el qual insertarem l'edat. Vale? Fixeu-vos que serà una edat que jo ara no afegiré. Epa, aquí està, text view. Anem a posar-li també un grab content, un match parent, no, un grab content també. Vale, l'alçada volem que sigui segons el contingut. I aquí, clar, si jo li poso un text, doncs per exemple 19, vale. No, vaig a posar-li el text de moment, però després això ho canviarem. Anem a acabar de situar-lo, això anirà a left, right, vale. El seu left serà el right de l'element d'aquí dalt, així que aquí dalt anem a donar-li un id, text view, edat, i aquí text view edat, d'acord? Vale, aquí tenim situadet, anem al top, top to, top of, parent en aquest cas, i aquí l'aturem. Vale, aquí tenim l'edat, però aquest text no volem que sigui el text. Inicialment aquí no volem que es mostri res, si a cas això estaria buit. Vale? Què podem fer servir? Si volem simplement indicar un text perquè es mostri alguna cosa aquí, en comptes d'Android podem escriure tools. Vale, quan escrivim tools i li donem aquí a create namespace, estem creant un namespace que simplement l'utilitzarem per aquí, per treballar aquí, però que després això no serà interpretat. Vale? Aquest 18 no apareixerà en ningú moment. I com que aquí dintre aquest text view més endavant haurem d'assignar-li un valor, doncs és d'esperar que en algun moment necessitem un identificador cap ahí. Vale? Així que li donem un identificador que l'hem de diferenciar d'aquest d'aquí. Vale? Per això aquí li he posat el RV de Recycle View, per indicar que aquest és un text view que carregarà informació del Recycle View. D'acord? Anem ara a mostrar el nom. El nom, doncs, anem a mostrar-lo a sota, tal qual. Escriurem aquí el nom i a sota escriurem el cognom.
Per escriure el nom aquí sota, doncs li direm el with, posar-li també el wrap content, de wrap content, utilitzarem aquí tools, text per posar-li aquí el nom i el left of parent i el top to bottom of, doncs posarem a sota d'aquest d'aquí. Vinga. Aquí situarem el nom i a sota anem a posar el cognom. Tanquem aquest text view. Això de wrap content, això ja depèn de cadascú de vosaltres, depèn aquí del layout que vulgueu fer, com el vulgueu organitzar i el gust que tingueu. De moment, com que hi ha tan poca informació, tampoc hi ha cap imatge encara, doncs ens sobra molt espai. Left to, left of parent, top to, bottom bottom of, i aquí voldrem ficar el bottom d'aquest d'aquí dalt. Així que aquest d'aquí dalt anem a donar-li un ID, Android, és més fàcil escriure directament ID, i aquí li posem, per seguir una miqueta la mateixa dinàmica que tenim aquí dalt, escriurem tv, recycle view, i això és el nom, i aquí baix ara anem a donar-li també un ID. Aquest ID és perquè més endavant li haurem d'assignar un valor. tv, recycle view, cognom. I ara que ja tenim l'ID de l'element anterior, doncs aquí el bottom ja li podem ficar que faci referència al nom. Perfecte, ja tenim el cognom situat a sota. I ara que ja tenim el layout, anem a escriure el viewholder. El viewholder, recordeu que serà la classe encarregada haurà de tenir una funció, que serà l'encarregada d'executar-se cada cop que es carregui un element, cada cop que es carregui un layout amb informació, en aquest cas d'un usuari, i el viewholder s'encarregarà de dir quina variable d'aquest usuari s'ha d'assignar a quin text view. Li vincularem això. Com que a més del viewholder necessitarem un adapter, doncs per no situar-ho tot aquí directament a porron, ens anem a crear aquí una nova package que sigui, per exemple, usuaris recycle view, i ara dintre d'usuaris recycle view anem a crear-se inicialment el nostre viewholder. Per exemple, usuaris viewholder. Fem aquí una mica de zoom. Què té que tenir especial usuaris viewholder? Doncs bàsicament, com que s'encarregarà de vincular el que seria la view d'aquí, del layout, amb la informació, amb les dades, doncs haurà de rebre com a paràmetre una vista, un view, un objecte del tipus view, que li podem dir view mateix, o com vulguem aquí, haurà de ser un objecte de tipus view, alt intro per importar-lo, i això haurà de ser del tipus, haurà d'heredar de recycle view viewholder. Tots els views tenen el seu viewholder i nosaltres aquí anem a construir-nos el nostre propi viewholder a partir del recycle view. Viewholder rep aquí com a paràmetre del seu constructor una view, que serà aquesta mateixa que li estem passant nosaltres. I quines funcions li definirem? Nosaltres de moment només li definirem una funció molt senzilla. La funció que volem que s'executi, per exemple, print usuari.
que volem que s'executi cada cop que es carregui un layout a dintre del nostre Recycle View. Vale? En aquest cas li podem dir com vulguem aquesta funció. Sí que què rebrà com a paràmetre? Haurà de rebre a l'usuari la informació que jo vull mostrar. El intro un altre cop per importar-lo. Perfecte. I què s'encarregarà de fer? Aquesta és la funció que s'encarrega de vincular la informació d'aquest usuari amb la view. Per tant, el que necessitarem és, abans que res, accedir als diferents text views que estan formant la view del meu Recycle View. Els text views, per si no ens en recordem, els havíem creat nosaltres aquí dins. A veure si ho puc col·locar això, vaig a deixar-ho aquí en code i col·loquem aquest aquí a la dreta. L'usuari no volem, ens quedarem aquí amb l'usuari viewholder. I l'emulador ara mateix tampoc el fem servir gaire. Vinga, llavors, ara quin serà l'objectiu? Serà l'objectiu creant-se unes variables a les quals accedirem i faran referència a cada un d'aquests text views d'aquí. Així que creem una variable que sigui, per exemple, text view de Recycle View nom. I com hi accedeixo a aquest d'aquí? Doncs això ja ho sabem, que és a través del view, li clico a find view by id. Quin és el seu id? Quin és el tipus de dades que retorna això? Això serà un text view. I entre parèntesis, quin és el seu id? El seu id està dintre de R, IDs. R, recordeu que és l'objecte aquest global que té totes les referències a tots els recursos. Dintre d'aquest objecte, dins d'ID, tenim tots els IDs que hem estat assignant als diferents layouts. I per tant, podem accedir a qualsevol d'aquests IDs. En el nostre cas és TV, RV, no, com que li he posat el mateix aquí que aquí, doncs em facilita la vida de trobar-ho. I el mateix que fem per obtenir el nom, ho farem per obtenir el cognom i per obtenir l'edat. View, find view by id, text view, rid, .tv, rv cognom, i per l'edat. Aquí, si volem seguir la mateixa nomenclatura que hem estat fent. rv, edat, és view, find view by id, text view, rid i tv, rv, edat. Molt bé, per tant, cada cop que es carrega aquesta classe, obtenim la informació d'on estan el nom, el cognom i l'edat, i quan es cridi print usuari, què haurem de dir-li? Doncs li haurem de dir, mira, dintre de tv, rv nom, és a dir, dintre d'aquest text view d'aquí, que és l'edat nom, dintre d'aquest text view, en el seu text li assignes el valor que tingui usuari en, això és el cognom, cognom. I el mateix ho fem pel nom i per l'edat. No sé per què he començat pel cognom, però bueno. Nom.text usuari.nom i fem el mateix per l'edat. tvedat.text usuari.edat. Aquí amb l'edat sí que tenim un petit error, però no és res d'error, Aquí edat és el tipus int, dintre d'un text sempre hem de guardar-li un string, així que això ho solucionem fàcilment dient-li un toString perquè m'ho transformi a un valor string.
I ara ens queda fer l'adapter. L'adapter, ja que tenim aquí el nostre package amb les classes del RecycleView, doncs aquí dintre anem a crear-se el nostre adapter. Usuari adapter. Bueno, posem usuaris adapters. Usuaris RV adapter, RecycleView adapter. I el seu objectiu d'usuaris... Vale, un nom una mica raro, però... el seu objectiu serà vincular el RecycleView amb el layout i amb el viewholder. Per tant, com que aquesta és una classe que s'encarrega de modificar el RecycleView, serà una classe que hereda de RecycleView.adapter. On estàs? Adapter. Vale. Què rep entre aquí, entre les claus aquestes? Què li indicarem? Li indicarem quin tipus de classe és la que contindrà el viewholder. Quin és el que tindrà el viewholder? Doncs és usuaris viewholder. I què li passarem per aquí? Pel paràmetre del constructor. En el constructor el que li haurem d'indicar és la llista amb tots els usuaris. Aquí rebrem com a paràmetre una llista amb tots els usuaris. Doncs vinc aquí, traiem una llista d'usuaris, que serà una list d'usuari. Això ho posem per aquí. I aquí li donem a l'import perquè ens importi l'usuari. Perfecte. Ara aquí ens està donant un error. Aquest error ens ve donat per què? Doncs perquè nosaltres hem dit que això hereda d'adapter, però, perdona, que aquí estem implementant aquí adapter, però en cap moment estem utilitzant les diferents classes d'adapter. Llavors, venim aquí, fem Alt-Enter, perquè bàsicament adapter és una classe abstracta. És una classe abstracta que té una sèrie de mètodes abstractes. Llavors, si recordeu que en Java, si tenim una classe que hereda d'aquesta classe, que és abstracta, si té mètodes abstractes, aquesta classe l'ha d'implementar tots aquells mètodes. Llavors venim aquí, apretem Alt-Enter, tenim aquí l'opció d'implementar tot el que em falta, seleccionem totes les classes abstractes que no estan implementades i li donem a implementar perquè ens les creï. Important que traiem el to-do perquè si no ens donarà un error. I ara anem a començar a implementar-les. Anem a començar per l'última de totes. És molt senzilla. Aquesta l'únic que ens retorna, o que necessita, el getItemCount, és saber la longitud, el número d'elements que tindrà el meu RecycleView. I això ho tenim molt fàcil, perquè això ens anem a usuaris, .size, i ja tenim la longitud de tots els usuaris que hi haurà. El següent mètode que implementarem és onBinViewHolder. Quin és l'objectiu d'aquest mètode? Aquest mètode és el que s'executarà cada vegada que dintre del nostre layout, dintre del nostre RecycleView, recordeu que l'hem afegit aquí, doncs cada vegada que aquí es carregui un layout corresponent a cada un dels elements del RecycleView, es cridarà aquesta funció. I què l'hem dit aquí? Quina funció volem executar cada cop que aparegui cada un d'aquests elements. Nosaltres tenim el nostre holder, que és aquest d'aquí, i està guardat dintre de holder. Quina funció havíem definit dintre del nostre holder?
doncs a la print usuari. Per tant, aquí què rebem? Aquí el que hem de rebre és un usuari. I com obtenim un usuari? Com sabem quin usuari és? Nosaltres aquí l'únic que tenim és el llistat d'usuaris, tenim tots els usuaris. Però també sabem la position, que és a dir, quina posició, en quina posició està exactament l'usuari o el view, vale, que jo estic intentant veure aquí dins. Pues, si és el primer, el segon, el tercer, el quart o el cinquè view. Vale? Per tant, jo des d'usuaris, si accedeixo a position, estaré accedint al usuari, cada un dels usuaris que es vagi a moure aquí dins. I per últim, el que farem serà definir el onCreateViewHolder. El seu objectiu és retornar un viewholder, vale? I no qualsevol viewholder, sinó el usuaris viewholder que nosaltres hem creat. Vale? Per tant, això retornarà un usuaris viewholder. Però fixeu-vos que usuaris viewholder rep una view com a paràmetre. Aquesta view és aquesta d'aquí. Vale? A veure si puc ficar a la dreta. Vale? Aquesta és la view que jo tinc que passar-li aquí dins. Però ara bé, no li puc passar tal qual usuari RV layout perquè això és un XML. I aquí no li puc passar un XML, li he de passar un Java, vale? un objecte Java. I com ho faig per crear un objecte, per transformar el que seria tot aquest layout a un objecte? Doncs es fa el que es diu un inflater. Vale? S'utilitza un inflater. Llavors, per això anem a declarar, a veure, ho farem aquí perquè es vegi una mica més, anem a declarar-nos una variable, que és el layout inflate, vale? El layout inflat. Llavors, això és a partir del layout inflater, des del parent context, vale? Ens hem creat el nostre layout inflate i ara a través d'aquest inflador anem a transformar el nostre layout en un objecte. Vale? I això és, agafo el meu inflador i li dic inflate. Què vull inflar? Ara sí, el recurs aquest d'aquí a la dreta, vale? Que és això d'aquí. Llavors, com arribo fins a això d'aquí? Com sempre, que jo vull accedir a algun d'aquests recursos, ho faig a través de la R. La R aquí no el tenim, així que l'importem amb alt intro. Vale? Aquí el tenim. I ara què li posem a continuació? Doncs jo vull accedir a tots els layouts que hi ha, i de tots els layouts veureu que per aquí tindrem usuari RV layout. Vale? És el nostre layout. Fixeu que això s'ho crea ell automàticament. Aquí R és una passada perquè ens manté una referència, ja puc treure això, bueno, puc tancar, ens manté una referència de tots els layouts que anem creant nosaltres per aquí dins. Vale? Després aquí li hem d'afegir, li afegim uns paràmetres més que és el parent i el false. I ja està, ja ho tenim tot llest. Em falta una cosa important que no hem fet d'aquí del layout, és d'usuaris RV layout. És molt important que aquí l'altura no deixem com ens ho deixa per defecte, el match parent. Vale? Molt important que aquí li posem el grab content, perquè si no, fixeu-vos que això és el layout de cada un dels elements del recycle view. No volem que cada un dels elements ocupin tot el parent, sinó volem que només ocupin el que ocupen ells, vale? El seu contingut. Doncs vinga, ara sí, anem a llançar això i anem a donar-li un valor, open usuari, i ens surt completament buit. Què ens ha passat aquí? Bé, tot i que nosaltres tenim tot el recycle view configuradet, ens falta més bàsic de tot, que és anar-nos en el nostre activity, usuaris activity, i aquí accedir al nostre recycle view i assignar-li el nostre adapter. Vale? Per accedir al recycle view necessitem que tingui un ID, el recycle view, que no recordo si li hem donat o no. Vale?
Així que anem a usuaris. Sí que té aquí una idea, Recycle View usuaris. Vinga, doncs sortim d'aquí d'usuaris. I ara, primer de tot, què farem? Accedir al Recycle View d'usuaris. Usuaris és igual. Fin, això és un Recycle View. R. id, i rv usuaris. Bueno, aquí li direm usuaris. Aquest Recycle View d'usuaris li establirem un Layout Manager del tipus Linear Layout Manager. Això seria per com volem que ens surtin els diferents elements del nostre Recycle View. En aquest cas, doncs, Linear Layout Manager. I ara sí, superimportant, el seu adaptador volem que sigui el usuaris RV Adapter, que si us en recordeu, quan l'acabem de definir, com a paràmetre rebia l'array amb tots els usuaris. Si cliquem aquí, veieu que aquí rebia un array amb tots els usuaris. Ui, s'ha anat aquí. Doncs aquí anem a definir això. L'array de tots els usuaris on el teníem? Doncs si a l'inici de tot, recordeu que aquí hem creat un provider, anem a utilitzar-lo ara, usuaris provider.usuaris, el llistat de tots els usuaris que hi ha dintre, perquè nosaltres l'hem definit aquí en el provider, recordeu? Tot això d'aquí. Però vaja, que si ho tinguéssim definit, deixa treure un moment, aquí en una variable, doncs aquí dintre simplement li podríem passar la nostra variable. Anem a executar-ho, a veure si ara ja ens mostra. Li assignem doncs aquí un valor pelo open usuaris i aquí tenim el llistat de tots els usuaris que hem creat nosaltres, tal com els hem definit amb el nostre layout. I fins aquí el Recycle View.